una escola. Víctor Manuel Salagaray, nascut el 1890, fou metge del cos de sanitat militar i lluità al costat de la República durant la Guerra Civil. Quan es va acabar la guerra, va marxar cap a França i, juntament amb la seva família, va ser ingressat al camp de Setè, on va morir més tard. Ara, la seva neta ha donat a l'Arxiu Municipal de Reus tota la documentació que la seva família conserva d'aquella època. Cartes amb la seva dona, un exemplar del butlletí L'Echo de l'Hospital, una agenda amb contactes rellevants de l'època, retalls de diaris francesos... I tot això la meva àvia ho tenia guardat en una capsa de fàries. I l'anava portant, però jo és que vaig conèixer aquesta caixa per casualitat. Vull dir, la meva mare ja era morta quan va aparèixer aquesta caixa a casa d'una amiga. D'aquesta manera, la donació de documents sobre històries i vivències personals nodreixen els records de la història de la societat. També és documentació d'abast públic, d'àmbit públic. Per què? Perquè les vivències del teu avi, allò que ell explica, allò que ell recull, no? Allò que ell testimonia, és experiència personal, però experiència transferible a moltes altres coses que van passar a moltes altres persones i que van viure moltes altres persones en aquell moment i que no ho van escriure, no tenien possibilitat, no tenien la formació, no tenien les eines per poder-ho fer. Es tracta de documentació del període de la Guerra Civil Espanyola, tot i que també n'hi ha de períodes posteriors.